Ara tot just fa 10 anys de la posada en marxa dels punts TIC. Això és un fet molt important per Catalunya, perquè fa 10 anys, amb el poc desconeixement que hi havia de les tecnologies, el poc desconeixement d'internet, va ser molt útil per acostar al territori, als llocs on no tenien accés, les tecnologies, la capacitat d'accedir a la xarxa, on podem trobar moltíssima informació. Ha servit per digitalitzar, per culturitzar tecnològicament a tota la població. Per tant, hem de donar les gràcies a poder tenir una xarxa molt important, que a més és ajudada per moltes institucions, ajuntaments, els punts Òmnia, i per tant no és només un fet que el govern fa 10 anys ha posat en marxa i que els diversos governs de la Generalitat han anat seguint, sinó que ha contribuït moltes institucions d'aquest país, a diferència d'altres llocs del món, aquí ha contribuït moltes institucions. Per tant, ens hem de felicitar d'aquest esforç que ha fet el país per acostar internet a tot el territori, a tota la gent que en altres àmbits hagués pogut quedar trencada per l'escletxa digital i que avui en dia tenim aquesta capacitat perquè pot arribar a molts pobles a través de la xarxa, a través dels smartphones, amb millor o més alta o més baixa velocitat, però que avui en dia ja ha millorat molt des de fa 10 anys. Però els punts TIC segueixen tenint encara molt interès perquè estiguin en el territori. La tasca actual dels punts TIC està més imbricada amb el territori i la seva gent que no amb la tecnologia estricta. Aspectes com el coworking, la generació d'ocupació, l'emprenedoria, la generació d'empreses són molt importants en aquesta nova dinàmica que estan obrint en aquests moments els punts TIC i que tenen el suport de les institucions com ajuntaments i govern de Catalunya. I quin és el futur dels punts TIC? Segueixen sent claus pel desenvolupament futur, però ja no per donar a conèixer el que és internet i les TIC, sinó per una altra utilització. Un dels grans problemes que tenim aquests moments en el país, com tots sabeu, és el tema de l'atur. No tant el tecnològic com sí el tema de la feina, de la crisi econòmica, de les empreses. Per tant, els punts TIC són clau per ajudar en una ciutat que està patint altres problemes, una ciutat que necessita cursos de formació, una ciutat que necessita que hi hagin treballs ocupacionals, que la gent pugui treballar de cara a futur els seus currículums, que pugui millorar les seves capacitats digitals, que pugui treballar, per exemple, amb els certificats de l'ACTIC. Tot això, els punts TIC estan canviant la seva funció i estan ajudant a donar un pas més a aquesta societat. Si en el seu moment van ajudar a la digitalització, a la culturalització digital del territori, avui en dia estan ajudant a donar aquest pas per aconseguir més capacitats en les persones que necessiten tenir feina i veure un futur amb moltes més perspectives. Per tant, la feina dels dinamitzadors que esteu treballant cada dia amb aquests punts TIC és clau. Nosaltres podem posar infraestructura, els ajuntaments poden posar infraestructura, però al final les màquines, les comunicacions, els ordinadors, les sales, són coses que es poden pagar en diners. El que no es pot pagar en diners és l'esforç que feu tots els dinamitzadors cada dia més enllà de les vostres responsabilitats, senzillament amb aquest esforç, amb aquesta dedicació que fa que aquesta gent que necessita millorar les seves capacitats cada dia puguin donar un pas més. Això és el que ens interessa com a govern, ens interessa com a societat i, per tant, felicitar aquesta feina, sobretot humana, de la gent que està treballant cada dia perquè ajudem a ciutadans, companys nostres que estan en situacions més difícils, donar un pas més i situar-los en millors condicions per trobar feina.